Hola a tothom, sóc l'Oriol Vergés i m'agradaria recomanar-vos el llibre Una tragèdia pintada, el martiri de Thomas Becket a Santa Maria de Terrassa i la difusió del culte a la península Ibèrica. En aquest cas és un llibre del terrassenc Carles Sánchez que està publicat per Anem Editors i ens explica qui fou Thomas Becket, assassinat fa 850 anys, i la difusió del seu culte a la península Ibèrica i al continent europeu. És un llibre que ens permet conèixer de primera mà les pintures de Santa Maria de Terrassa dedicades a aquest sant, la seva història i, a més, doncs, l'impacte que va tenir a tota Europa l'assassinat d'aquest personatge. Una recomanació per aquests dies, tant durant el confinament com després del confinament, per després poder anar a veure les pintures de Santa Maria de Terrassa. Doncs bé, un llibre que jo recomanaria és aquest de Bill Bryson, Una breve historia de casi todo, que parteix d'una pregunta molt, molt honesta, que és com sabem tot el que sabem, i va fent un repàs històric de com s'ha anat descobrint tot el que sabem, des de l'origen de les galàxies fins als primers homínids, passant per la formació de les plaques tectòniques, etc, etc. A priori, parlar de geologia, de física, d'antropologia, paleontologia, no pot semblar molt, molt apassionant, però aconsegueix fer-ho d'una manera, amb un llenguatge molt senzill, molt planer, amb una col·lecció d'anècdotes de científics bojos i brillants divertidíssima, que fa que sigui un llibre, malgrat ocupar unes 400 pàgines, doncs que es llegeixi bastant bé i bastant, bastant fàcil. D'altra banda, passant de quasi tot a lo concret, no he llegit encara, però m'hi jugo un parell de setmanes més de confinament, que el llibre de Jan Brugueras, publicat recentment per la Torre del Palau, sobre Pere Vigues i el grup d'allà baix, ha d'estar molt bé també, una nova contribució molt valuosa a la historiografia local d'aquests intel·lectuals proletaris d'entre guerres. Tant de bo, doncs, el podem llegir aviat. Casas y tumbas, publicada en febrero por Alfaguara, es la nueva novela, que será la última, de Bernardo Achaga, reconocido como el mejor escritor en vasco, especialmente por sus grandes novelas, iniciadas en 1988 con la mítica Obabakoak. Casas y tumbas es diferente y semejante a las anteriores. Destaca su composición, con 6 capítulos que son 6 cuentos largos de recuerdos y vivencias de infancia, juventud y madurez entrelazados por algunos lugares, personajes, situaciones, actitudes y afectos. Cada historia proyecta luz sobre las otras. Los relatos son aquí poco épicos y mágicos y sí muy cotidianos y realistas para representar la vida auténtica que, a su decir, discurre como hilos de agua entre las piedras, es decir, abriéndose paso con dificultad y constancia. Escrita con mucho oficio, esta novela significará, creo, una transición hacia formas narrativas más breves, personales y memorialísticas. Hola, ahora os voldria recomanar la lectura no d'un assaig, sinó d'una història que ens pot portar a aventures meravelloses, molt lluny d'aquest confinament. Es tracta de la història d'amor de Tristan e Iseo, en versió d'Alicia Higuera i publicada per Aliança Editorial ja fa uns anys a una col·lecció dedicada a la literatura cavalleresca, que és una literatura basada en la mitologia cèltica i més directament en la literatura medieval galesa. El llibre parla d'un amor tremendo, un amor impossible entre Tristan i Iseo, però també inevitable. Estan condenats a estimar-se i a morir d'amor. És una lectura que ens ajudarà a passar millor les tardes d'aquest final de confinament i del postconfinament. Gràcies. Bona tarda. Tot i que no queda massa bé parlar d'un mateix, a mi m'agradaria presentar-vos, comentar-vos el meu llibre de poesia, el Dies malalts de pluja, un llibre que consta de dues suites, Jardí de sorra, que està feta bàsicament d'haikus, i l'Hotel Biarritz, la segona suite, que està feta bàsicament totalment amb tanques. Dos tipus de poemes d'arrel japonesa que he treballat en aquest llibre, que edita, o editat,
Tuxit Edicions, amb una edició, jo crec que magnífica, una edició petita, però molt, molt acurada. I m'ha fet el pròleg l'amic Oriol Izquierdo, que és un pròleg molt didàctic, que explica molt bé doncs, què es pretén amb l'IQ i la tanca, i espero doncs, això que us agradi, que el disfruteu i que el compartiu. Vinga, bona tarda.